Donar-vos una bona notícia, i és que Font de Mora pues, l'han enviat a les Corts Valencianes i allà el tenim a la mesa de les Corts, ¿verdad? Una bona notícia per a començar. Ja no tindreu que patir a Font de Mora. Però no és només Font de Mora, el patirem nosaltres, el patirem nosaltres, ja, Font de Mora. A Font de Mora ja continuo. Bé. Però més que Font de Mora, més que una persona, el que ens preocupa són les polítiques que emanen d'una majoria, la majoria del Partit Popular, una majoria que ja no és tan forta i que si no veren comptat en les manipulacions d'instruments com el CIS, segurament ara seria més precària, perquè van manipular d'una forma bellaca i han demanat responsabilitats a aquesta gent o que és poc professional o que manipula. Que vinga, que mos donen explicacions. Amb un 48% dels vots del Partit Popular, l'alternativa està a tocar. I per tant jo he de donar alguns missatges. Primer, que podem guanyar-los i els anem a guanyar a les pròximes eleccions generals. El Compromís serà un actiu en aquesta lluita per a derrotar-los. A la dreta i a les polítiques de dreta, que ningú ho enganya. Segon, que si algú es pensa que lo del CIS és una cosa anecdòtica, s'enganya. Lo del CIS, lo de que no tinguem un àmbit de comunicació en la nostra llengua, lo de la persecució exocultural, si haveren guanyat les eleccions, la multa ja no tindreu que pagar-la ni pagar a este govern corrupte. Anul·laríem l'expedient sancionador. La persecució que se fa als nostres actors, a la nostra indústria cultural, el silenci posat, l'apartheid, si tot això forma part d'una cosa que està per ell, s'enganya. O la no tramitació de la iniciativa legislativa popular a Madrid. Això forma part d'un sistema bipartidista que vol crear una Espanya, una grande i libre. Uniforme. I nosaltres diguem que vol pluralitat, perquè amb la pluralitat tombarem a estos governs, a este govern del Partit Popular. Per tant, dir-vos que el canvi és possible, però s'ha de construir des de demà mateixa. Perquè demà mateixa pues, hem de dir que tenim una fita molt important, perquè la democràcia es construeix en l'escola, es construeix en les ciutats, es construeix en els àmbits molt diversos, també des dels ajuntaments. I des dels ajuntaments us he de dir que hem arribat ja a uns acords, nosaltres volem un acord de totes les forces d'esquerra, progressistes, nacionalistes, valencianistes, per a fer front a les polítiques del PP. I hem aconseguit avanços en algunes alcaldies importants, com Vila-real, com Alcoi, com Alaquàs, i seria negatiu que no aconseguirem acords, jo no tinc cap dubte que els aconseguirem, en altres grans capitals com Sagunt, com Burjassot o com Tavernes de la Valldigna. Seria molt necessari que poguérem plantejar una alternativa progressista a aquests ajuntaments davant una hegemonia que té el Partit Popular, una hegemonia en precari, amb un 48% dels vots populars, per tant ja no ens poden donar lliçons. Li vaig dir l'altre dia, si haver de durar la campanya electoral una setmana més, els tombem. Els tombem, perquè estàvem aconseguint tombar-los. Si no tingueren per a ús privatiu Radiotelevisió Valenciana en compte de fer un servei públic, els haurem guanyat, els haurem de tornar. Si no tinguin una administració, vosaltres ho sabeu, tan clientelitzada que en una simple entrevista han col·locat amics, saludats i coneguts fins a 15.000 persones, els haurien derrotat. Per tant, els anem a derrotar democràticament. Derrotar-los amb propostes i positius. Per això, jo crec que les propostes que heu de treballar, o sabeu que teniu ganes d'un cap de setmana dedicar-vos a plantejar, com us dediquem altres des d'altre àmbit, propostes necessàries per a l'ensenyament i altres àmbits. Per tant, dir-vos com a últim missatge que les propostes de l'ESTE com a força majoritària del sindicat de l'ensenyament públic, de l'ensenyament com a força no només en l'ensenyament sinó també en altres àmbits de l'administració com sou l'Estat, totes les reflexions, totes les propostes, totes les alternatives que des d'ací emanen seran molt tingudes en compte per a que siguin la base de l'alternativa progressista que necessita el País Valencià. Per tant, vos desitge bon treball, un bon congrés, perquè al canvi també es construeixen alternatives positives, propositives, per a dir-li al nostre poble que per a superar el fracàs escolar, els barracons i este model
de polítiques del PP ni una alternativa que en este caso la lidera el STPP. Moltes gràcies i endavant.